que treballin, doncs les dieu, hi ha una sectorial de treballadors i treballadores, perquè no t'apuntes, tu que treballes. És dir, que és un tema important. Bé, hi ha altres maneres. En primer lloc, tenim que en els papers també ho trobareu, una pàgina, un blog, tal, val la pena seguir-lo, val la pena reproduir el nostre manifest, és una ajuda que el reboteu a altra gent. En definitiva, tots en aquest moment de la comunicació, que parlem tots de la comunicació, utilitzem la comunicació per comunicar coses que siguin interessants. Bé, en això jo vull, perquè si no tindrem temps per al debat, per tant, reclamar aquesta república catalana, democràtica, lliure, laica i social que està en el nostre manifest, en el que tinguin els treballadors i les treballadores, les capes populars de la població, una presència determinant perquè els seus drets, les seves reivindicacions siguin ateses. Molt bé.